Sobre la sessió, primer que res, donar-vos la benvinguda a tots els assistents. Com sabeu, o si no ho sabeu us ho dic jo, estem gravant aquesta sessió. Suposo que n'hi havia diversos partits que en els seus programes i que en la seva programació política duien la proposta o duien la voluntat de que els plenaris foren públics i que es pogueren, públics ja ho són, però que es pogueren gravar i penjar en la web. I per primera vegada, com aquest és el primer plenari que anem a realitzar, el d'elecció d'alcalde, anem a començar a gravar els plenaris per a que qualsevol veí de canals pugui veure-los tranquil·lament des de casa. Dit això, anem a començar en el plenari. En l'ordre del dia tinc diversos apartats. En la part preliminar, el primer punt diu presa de coneixement de la renúncia del regidor don Ricardo Cardona Moya. Don Ricardo Cardona Moya va presentar el seu escrit de renúncia, però hi ha una particularitat, i és que el que succeeix en la llista és don Emilio, que també ha renunciat a ser proclamat electe. Per tant, l'Ajuntament tota la documentació la remitirà a la Junta Electoral de Zona i sol·licitarà que es nomeni, si és així, la Junta Electoral de Zona UTV a don Andrés José Carolí Blasco. L'acord és la presa de coneixement. N'hi que votar aquest punt. Per exemple, no tindrà possessió el següent candidat del Partit Popular. Vaig a favor de la presa de coneixement. Vaig en contra del punt. El segon punt de l'ordre del dia diu dació de compte de diferents assumptes municipals. Donar la paraula al secretari. És donar compte dels decrets de cese del personal eventual de l'anterior corporació, que és de don Joaquín Pérez Cerdà. La resolució és del 5/6 del 2015, de doña Teresa Burrico i de doña Rosa María López Font. En segon lloc, és donar compte al plenari de una sentència que se puede declarar ferma, que és en el procediment abreviat 276/2014, on se declara que s'ha donat satisfacció extraprocessal i s'ha acabat el procediment i s'arxiva el recurs. No s'imposen costes. I en un expedient de responsabilitat patrimonial.
El tercer punt de l'ordre del dia diu aprovació, si s'escau, dels esborranys d'actes corresponents a les següents sessions de l'Ajuntament. La minuta 9 del 13 de juny del 2015. És el plenari que van com constitució de la corporació. Algú vol dir alguna cosa sobre alguna observació o alguna acte? Està tot correcte? Doncs passem a votar. Vots a favor? Tenim un segon grup, un segon bloc, que parla de la part relativa a l'organització, funcionament i resolució dels aspectes fonamentals de funcionament de la corporació de conformitat amb l'article 38 del ROF. I en concret són diferents dacions en compte. La primera dació en compte és de la resolució de l'alcaldia de data 18 de juny de 2015 sobre el nomenament de membres de la Junta de Govern Local i tinences d'alcaldia. Se nominaba como miembros de la Junta de Gobierno Local a don Ricardo Requena Muñoz, don Antonio Sánchez Aguado, don Antonio Manuel Urea Peraza, don Vicente Torrano Soriano y don José Ramón Garrido Centelles. Y tenenses de alcaldía, la primera a don Ricardo Requena Muñoz, la segunda a don Antonio Manuel Urea Peraza, la tercera a don Vicente Torrano Soriano y la cuarta a don José Ramón Garrido Centelles. El punt número 5 diu dació de compte de la resolució d'alcaldia de data 2 de juliol de 2015 sobre cessament de membre de la Junta de Govern Local i tinença d'alcaldia i modificació de les tinences d'alcaldia. En esta resolució es cesa como membre de la Junta de Govern Local como la tercera tenent d'alcalde a don Vicente Torrano Soriano y se asigna la tercera tenencia de alcaldía a don José Ramón Garrido Centelles y la cuarta a don Antonio Sánchez Aguado. El sisè punt del dia diu dació de compte de la resolució de 3 de juliol de 2015 de l'alcaldia a presidència sobre delegacions de l'alcalde en diferents regidors de l'Ajuntament de Canals. Como resumen, en esta se designaron els consellers delegats d'àrea i els que tenen delegació especial. Estava com a consellero delegat de l'àrea de coordinació administrativa i serveis de benestar social i govern obert a don Antonio Sánchez Aguado, de l'àrea econòmica a don Antonio Manuel Urea Peraza, de l'àrea de societat i cultura a José Ramón Garrido Centelles i de l'àrea d'urbanisme a Ricardo Requena Muñoz. En el punt número 7, dació de compte de la resolució de 8 de juliol del 2015 de l'alcaldia presidència sobre modificació de les delegacions de l'alcalde en diferents regidors de l'Ajuntament de Canals. Esta modificació consisteix en que sols respecte a l'àrea d'urbanisme i mig ambient s'ha reestructurat el que són les matèries i s'ha assignat a consellera en delegació especial de Manuel Sanchís Poló una sèrie de matèries addicionals que no tenia en l'anterior resolució. Algú vol intervindre dels grups? Bueno, doncs la paraula a Toni Pérez. Bon dia a tots. Dona gust veure el plenari en tanta gent. Esperem que durant tota la legislatura siga igual. I jo us volia comentar que l'última legislatura els grups que avui formen el pacte de govern van recriminar al grup popular que no ens van deixar participar de la gestió i avui vegem la realitat. Ni ens han consultat, ni ens han demanat opinió, ni ens han tingut en compte al repartiment de delegacions. Inclús un grup que va començar el pacte, Redicient, i avui està a l'oposició, hem vist que ràpidament ha desaparegut aquest repartiment. Si abans eren bons per a la gestió d'algunes àrees, ara ja no ho són. Esperem que durant aquesta legislatura no tinguem que seguir recordant l'actual equip de govern de massa promeses fetes en l'oposició que es converteixen en agua de borrajas quan arriben al govern. Només vull contestar-li a Toni. Dir-li que en la passada legislatura, en
En el primer plenari vull recordar-li que nosaltres, que el grup de Compromís, formava Mònica Montell i jo mateix, ens vam oferir per a formar grup i no se va tenir en compte. Simplement recordar-li això també, perquè pareix que ara estan ofesos, però és el que s'ha fet sempre. Continuem. Dació de compte de la resolució de 3 de juliol de 2015 de l'alcaldia presidència sobre delegacions de l'alcalde en la Junta de Govern Local de l'Ajuntament de Canals. L'alcaldia delega en la Junta de Govern Local la resolució final dels procediments de restauració de la legalitat urbanística, la resolució final dels procediments sancionadors que s'instruïsquen en matèria de disciplina urbanística i el coneixement i aprovació de la liquidació del pressupost municipal ordinari de cada exercici econòmic. El punt número 9 diu dació de compte de la resolució de l'alcaldia presidència de data de 3 de juliol de 2015 sobre nomenament de membres de la Junta Local de Seguretat de Canals. S'anomenen vocals de l'administració local de la Junta Local de Seguretat a don Antonio Sánchez Aguado, regidor, a don Ricardo Requena Muñoz, regidor, i a don Juan Rogelio Sanz Rubio, inspector jefe en cap de la Policia Local de Canals. El punt número 10, dació de compte de la resolució de l'alcaldia de data de 3 de juliol relativa a la delegació de representació de l'Ajuntament en els consells escolars, així com la delegació respecte de la presidència del Consell Escolar Municipal. Es delega la presidència del Consell Escolar Municipal a don Ricardo Requena Muñoz i es delega la representació de l'Ajuntament en els consells escolars de centres públics, tant en ESINC, Calixte III, José Moya Vicente Rius, Francesc Gil i Silvia Font, a don Ricardo Requena Muñoz. Según el secretario de los antecedentes, quan posa en la citada sessió el resultat alcalde electo està cerrat el... Yo es que esta sí que la tenía fotocopia, no sé si me habrá ocurrido. Passem a un altre grup d'este plenari, és el que conforma són els acords que vam aprendre, i en el punt número 11 està la proposta de l'alcaldia presidència relativa als grups polítics municipals. És que el plenari queda assabentat i manifesta la seva conformitat respecte als grups que, conforme als escrits que han fet els portaveus, són el grup municipal Esquerra Unida del País Valencià integrat per don José Ramón Garrido Centelles, grup municipal popular que està integrat per don Ricardo, ara per la precisió, Cardona Mollano, doña Celia, don Fernando Jiménez, don Antonio Pérez, doña Andrea Cisternes i don Francisco López Trigueros, però com costa escriure l'anunci a la consellera regidor per aquesta circumstància, en el moment que venga coneixement del ple, que ja ho ha fet, produirà efecte la renúncia i igualment deixarà de ser membre del grup. Després està el grup municipal Reníssim Canals, en el centre de doña Carla Parisi, el grup municipal socialista don Antonio Manuel Urea i doña Claudia Suárez, grup municipal Compromís don Carles Pérez Pastor, don Antonio Sánchez i doña María José Castells, i grup municipal Gent de Canals, don Ricardo Requena, don Manuel Sánchez i doña María Celia Ibáñez. Anem a votar. El número 12, proposta de l'alcaldia presidència relativa a delegacions del plenari municipal en l'alcaldia. La proposta és que el plenari delegui en l'alcalde l'exercici d'accions judicials i administratives i la defensa de la corporació en matèria de competència plenària.
Esta delegació comporta la de totes les facultats que van aparellar a l'execució delegada, inclosa la de sol·licitar assistència als serveis de la Diputació Provincial, atorgant poders i nomenar abogats i procuradors. L'alcaldia haurà de donar compte al ple d'este Ajuntament en la primera sessió que celebre dels actes que es dicten en l'exercici de les atribucions referides. També haurà de donar compte prèviament als distints portaveus de grups polítics en representació municipal de la proposta de resolució que es pugui adoptar en el que refereix a l'exercici d'accions judicials contra una persona física o jurídica. Simplement això és un tema d'operativitat, està fent-se així i així ho continuem fent. Té la paraula Vicent Tornero. Nosaltres d'inici no estem d'acord en la delegació de matèries per part del plenari. Entenem que el plenari és l'òrgan on està representada la totalitat de la població, on estan tots els representants polítics que el poble ha escollit i que representen, que és el lloc a més on els debats i les votacions són públiques. És on els canals i les canalies poden prendre part del debat i de la discussió política. Entenguem que estem en la política per obrir les portes i les finestres de les institucions i perquè la gent pugui ser testimoni de tot allò que corre. Per això no estem d'acord en la delegació de matèries per part del plenari. Tot i això, entenem que en aquest cas no es pot anar en contra de l'operativitat i del funcionament de l'Ajuntament. Per això, anant un poc en contra dels nostres principis inicials, entenem que aquesta delegació d'exercici d'accions judicials i administratives implica una major agilització de la tasca diària. Més si cap quan compta l'obligació de donar compte al plenari a posteriori o prèviament en els casos d'accions judicials contra persones. Per això, tot i no estar d'acord en la proposta inicial, per operativitat votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies. Algú vol... Bueno, lo que vaig a comentar serveix tant per al punt 12 com al 13. Al final, com sabeu el plenari, al final queden les actes i tots som esclaus de les nostres paraules. Per tant, sols vaig a recordar algunes de les intervencions dels actuals grups en l'equip del govern la legislatura passada al tractar aquests punts. El senyor Garrido Centelles va manifestar que sap que estan regulades però que entén que no es deurien produir, ja que suposa passar competències del ple a la Junta de Govern. El senyor Pérez Pastor manifesta que s'adhereix a allò manifestat que en 2007 no es va fer i que entén que es deu de mantindre en el ple. La senyora Rosselló Garcés s'adhereix a allò manifestant per anteriors intervenents. I el senyor Requena Muñoz també s'adhereix i entén que hauria mantindre la situació actual, ja que de fer-se disminuiria la transparència. Vegem que se porta així la mateixa proposta que vam portar nosaltres, no estaria tan malament quan vostès han decidit fer el mateix. Evidentment, per al·lusions, estic totalment d'acord en seguir opinant i estaria en la línia de Vicent des d'iniciem. Per tant, jo no he canviat, però vaig dir una cosa, vosaltres tampoc. Vosaltres heu canviat ara. No ha canviat. Jo el que vull dir de vosaltres és que si antes ho pensàveu, perquè no ho heu fet. És senzill. Jo segueix pensant. No, jo segueix pensant-ho. Jo segueix pensant-ho. No anem a discutir tu i jo així ara tot el rato. És possible que en properes dies o en properes sessions a mi no trobem una sorpresa que nosaltres sí que canviem. Però ara, en aquests moments, tinguem el que tinguem, ens ha tirat el temps amunt i poquet a poquet farem els canvis que toquen. Jo és que me baso en el que vull portar, no en el futur. D'acord? Bé, suposo que pots tindre uns arguments en algun moment donat, així s'ha explicat, per operativitat es considera que era acertada la proposta que feia el Partit Popular i s'accepta. Jo reconeix que estàvem equivocats i no tinc ningú problema de reconèixer que perquè l'Ajuntament funciona més àgilment administrativament parlant, aquestes delegacions s'han de fer. Per tant, no tinc cap inconvenient en canviar d'opinió perquè crec que tinc el dret moral de poder canviar d'opinió. O tinguem el dret moral de canviar d'opinió. Passem a votació. Vots a favor? Com el debat ja ha estat en el punt número 12, el punt
punt número 13 també és una delegació de competències, en aquest cas del plenari municipal en la Junta de Govern Local. La delegació afecta del ple de la Junta de Govern Local a les següents matèries. La declaració es tracta de lesivitat dels actes de l'Ajuntament, les operacions de crèdit de quantia acumulada dins de cada exercici que excedisca el 10% de recursos ordinaris, l'aprovació dels projectes d'obra i serveis que siga competent per la seva contractació o concessió, les contractacions i concessions de qualsevol classe quan el seu import supere el 10% de recursos ordinaris del pressupost, l'adjudicació de concessions sobre els béns de les mateixes i adquisició i alteració de béns immobles estiguen de forma estricta, l'adopció d'acords en relació a sol·licituds de subvencions d'entitats públiques quan la seva norma reguladora no atribuïsca al ple i no requerisca una majoria especial, l'establiment de la modificació dels preus públics i l'aprovació i convocatòria i resolució de les subvencions municipals de caràcter comunal. Bueno, com ja hem dit en el punt anterior, no estem d'acord en les delegacions del plenari que impliquen una menor participació de representants polítics. Entenem que la delegació d'aquestes matèries en la Junta de Govern Local implica dues qüestions principals. En primer lloc, implica, com hem dit abans, que hi ha representants polítics que no participaran del debat, que s'impossibilitarà donar la seva opinió en algunes matèries. Segurament l'aprovació dels punts resultarà igual de fàcil en Junta de Govern que en plenari perquè es disposa de majoria que facilita aquesta aprovació. Però tot allò que passa per el plenari implica que tots aquells que estem representats com a representants tinguem l'opció almenys d'opinar i de fer-nos escoltar. Entenguem que un dels objectius del govern o d'aquest govern ha de ser augmentar la participació política, més si fem cas a tota la campanya electoral on hem agafat la bandera de la crítica enfront de la política del rodillo de l'anterior govern, i entenguem per tant que no es pot caure en la repetició de les mateixes polítiques que hem criticat i hem de treballar per facilitar la participació. En segon lloc, també entenguem que la delegació d'aquestes matèries en la Junta de Govern implica un augment de l'opacitat, perquè els aspectes que es discutisquen en Junta de Govern seran coneguts per la població una volta ja aprovats. Un govern que aposta per la transparència com a forma de fer política no pot a les primeres de canvi aprovar una proposta que elimina competències del plenari per donar-li a la Junta de Govern, evitant la participació de l'oposició i tancant al poble la presa de decisions. Les decisions que es deleguen en la Junta de Govern són decisions que enteníem de rellevància, que no responen, almenys al nostre parer, com en el cas anterior, a l'operativitat de l'Ajuntament. Són decisions que impliquen, per exemple, més del 10% dels pressupostos municipals. Entenem que no són decisions banals. Per tant, la decisió des del punt de vista de l'operativitat, en aquest cas, no la compartim. Entenem que és més bé una decisió política que podria respondre's des de l'excusa de la continuïtat en el que es feia. És a dir, es feia igual, nosaltres continuem igual. Però, com ja hem dit, entenguem que un dels objectius d'aquest govern ha de ser canviar la manera de fer política. No simplement canviar de persones i oferir en lloc d'un canvi, oferir un recanvi. Per tant, en aquest cas, nosaltres votarem en contra de la proposta, en contra de llevar competències al plenari. Té la paraula el Ramon. No sé si estarem duent l'ordre adequat perquè ell té el boix i jo... Ja, però no m'has dit... Vale. A la pròxima... Jo vull respectar 4 o 5. Sí que és de veres i estic en la mateixa línia d'opinió. No sols es matisar una cosa, sí que participen des de més grups perquè així no mantinguem en les comissions estat en tots aquests temes. Per tant, el grup sí que és veritat de cara a la gent, a la resta de ciutadans, aparentment pareix que sigui menys transparència, però no és així, la transparència de la llei i la capacitat de publicitar-ho un poc més. És dir, els vots, com tu dius, seran majoria d'una forma o d'altra, no canviaria, però sí que el debat estaria damunt de la taula en aquest sentit. Jo en això estic d'acord, sé que poquet a poquet ho farem i algunes decisions
de més importància sí que li donarem a participar. Jo per almenys ho proposaré. Però sabeu que és un grup de treball i la majoria absoluta i nosaltres treballem en grup i això vull que ho entengueu tots, la gent que esteu així. És atípic que un equip de govern siga en 4 grups, per tant les nostres treball és transversal i la majoria que s'adopta és 2/3 de les votacions. Per tant, nosaltres hem que acatar en aquest sentit la majoria i no estic en contra de lo que es vota la majoria en el grup. Vull que ho entengueu, és dir, aunque jo matise el meu vot, estic d'acord en el grup, d'acord? Té la paraula Toni Lorea. Molt bon dia a tots i a totes. Avui, simplement jo penso que per centrar un poquet el debat, com diu un company que ja no està, val la pena refrescar i sentir el secretari respecte a les matèries que s'han delegat per part del plenari a la Junta de Govern local. Són matèries que, igual que en el punt anterior, són més operatives que de debat. Dir que n'hi ha opacitat quan aquestes matèries se deleguen a la Junta de Govern local, pense que no és dir tota la veritat al públic que està escoltant-nos, perquè de fet aquestes matèries tenen que passar pel plenari i aquestes matèries se tenen que debatre i té l'oportunitat qualsevol grup polític de debatre i d'opinar i de dir exactament el que vulgui, com de fet se veurà en la pràctica diària de cada plenari i com abans també se feia, perquè jo penso que a mi no se m'ha llevat la paraula mai quan en un tema de Junta de Govern s'ha posat després en coneixement del plenari perquè així no marca la llei. Per tant, opacitat jo crec que no n'hi haurà, ni anem a metre-la. De fet, este grup polític, des que està en aquesta legislatura, ha marcat, s'ha significat clarament per la transparència, que es grave el plenari d'avui, és un acord de la Junta de Govern, de l'equip de govern actual, que evidentment diu que vol transparència. Abans d'aquest plenari, el grup municipal que representa ha fet una clara aposta per la transparència al publicar part de lo que anem a aprovar en aquest plenari i, per tant, transparència tota i més. La transparència tampoc es vota en poder debatre, sinó també en comunicar de forma eficaç i de forma que la gent entenga els punts que es tracten en l'Ajuntament. I això és una clara aposta de l'equip de govern, de fer que la gent al final entenga el que en el plenari es debatís. Per tant, n'hi ha que diferenciar el que és operativitat de l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament n'hi ha que explicar que és un cos administratiu que en independència dels polítics té un dia a dia que és molt important i que els polítics no anem o no tinguem que paralitzar. Per tant, el que estem delegant de la Junta de Govern és simplement operativitat i rapidesa. Mai llevar-li ni transparència, ni debat polític, ni debat públic a lo que allí es decidisca. Algú més vol intervindre? Sí. Clar. Sí, sols volia matisar que sí que en la Junta de Govern, o sigui, la Junta de Govern no porta després a plenari, però ja ha cosa feta, és a dir, ja està aprovat i si no el plenari amb l'única opció del dret a la pataleta, per dir-ho així. Ja no hi ha opció a donar opinió abans de l'aprovació. Respecte també, ja que s'ha al·ludit al que avui s'ha publicat, és curiós que es publiqui un acord que s'ha de prendre en el plenari com ja pres. Per tant, tampoc entenem quina és l'operativitat d'aquest plenari si ja es dona per fet el que s'està proposant. I també deixar constància que en el que s'ha publicat els sous no coincideixen en la proposta que se'ns ha presentat. Ens centrarem en el punt, no estem en els sous. Però entenc que ens havia respost a nosaltres en la seva al·lusió. Ara acabaré jo el debat. A veure, un poquet, a lo millor, perquè a voltes les coses a lo millor estiguem un poc confosos i no les diguem del tot correctament. El fet de delegar una matèria en la Junta del Plenari, en la Junta de Local de Govern, en
la Junta Local de Govern, no significa que no va haver transparència. O sigui, anem a veure. El primer les matèries que conformen o que estan delegades s'hauran de tractar en comissió informativa. I en comissió informativa tots tindrem un membre i per tant tots podrem dir allò que pensem. O sigui, en comissió informativa, per si el grup d'inici no ho sabia, es tractaran les matèries delegades. En segon punt, la segona cosa que volem matisar és que hem dut per circumstàncies que no venen al cas ni que vull entrar, ha costat molt intentar muntar este plenari. El que vull dir és que qualsevol cosa que puga millorar-se per part d'aquest alcalde, i estic convençut que per part de l'equip de govern va millorar-se. Si hi ha coses que es consideren que atenten contra la transparència i que és millor llevar aquesta delegació, es pot fer qualsevol modificació. N'hi ha 4 anys per davant. Pràcticament portem 15 dies en l'Ajuntament. Jo no vaig a dir les meves qüestions personals perquè no importen a ningú i estic així perquè vull. Però jo el que demano és una miqueta de paciència i que les coses aniran fent-se a poc i que les coses que vegem que poden ser no són tot el correctes que deurien per als interessos del poble i per a la transparència i la informació dels nostres veïns, que es modificaran i no hi haurà cap problema. I es poden fer totes les propostes que vulgueu. I quan hi hagi un plenari ordinari es pot fer una proposta o sol·licitant qualsevol cosa i es pot debatre. Per tant, aquestes dues qüestions. Primera, que es tractarà en comissió informativa, obligatòriament, per tant, sereu coneixedors de primera mà abans de que l'acord es prenga en la Junta de Govern. O sigui, sempre n'hi ha una informació prèvia. És el que vull que quedi clar. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstenció de ningú. Perdoneu, que estem votant tots en unanimitat. 14. Bueno, passem al punt número 14. Proposta de l'alcaldia de presidència relativa a la periodicitat de les sessions ordinàries del plenari municipal. El quadre és el següent. Plen ordinari en juliol, setembre, novembre, gener, març i maig. Últim dijous de mes, sábado juliol, que serà el segon dijous de mes, i la franja horària és entre les 20 i les 22 hores. Queda igual, el que passa és que o sigui, n'hi ha la franja l'ampliem perquè es pugui convocar a partir de les 8 si ho creguem oportú. Això és en la Junta de Portaveus, si la reunim o si la creem, ja decidirem si convoquem a les 8, a les 9 o a l'hora que decidim. Vots a favor? Perdó. Vol intervindre ningú? En aquest punt sols volem recalcar que avui, segon plenari d'aquesta legislatura, segon plenari extraordinari, ja hem de pegar-li un toc a l'actual equip de govern per incompliment de l'acord anterior, com ha sigut la no convocatòria del plenari ordinari del mes de juliol. Entenguem que estan començant, que llavors és complicat, però com bé especificat en els antecedents de les resolucions, després de les eleccions, l'activitat municipal ha de recobrar el seu ritme normal en el termini més breu possible. Demanem que es complisquen, que es convoquin els plenaris perquè són els elements democràtics de participació i de transparència que tant ens agrada dir tots en el plenari. I una cosa que sí que m'agradaria que parlarem, Joan Carles, una petició que sí que faria, sí que van comentar que fora de 8 a 10, però sí que m'agradaria que la major mesura possible que fora a partir de les 9, perquè hi ha gent que acaba de motos a les 8 de treballar i vindria un poc justet. A veure, podem la franja horària a partir de les quals es pot convocar. Sí, el que te demano jo és que intentarem que si n'hi ha un cas que un plenari com tu ves dir que és molt llarg, doncs no hi hauria problema que s'ho arreglar i començar a les 8, però que intentem que es posen a les 9. Vale? Cap problema. Vots a favor? El punt número 15, sobre proposta d'alcaldia sobre creació i composició de les comissions informatives municipals.
La proposta és la de crear 3 comissions informatives. La primera seria de coordinació administrativa als serveis de benestar social i govern obert. La segona seria d'economia i especial de comptes. La tercera de societat, cultura, urbanisme i medi ambient. Les activitats coincideixen en la primera comissió en les dues primeres àrees, en la segona comissió en l'àrea econòmica i la tercera en les dues últimes àrees que són les que porta com a consellera delegat el senyor Garrido i el senyor Raquel. Després, en quant a la composició, la presidència és l'alcalde president i vocals és un per cada grup, en previsió de que se delegue també la presidència efectiva, i establir el sistema de vot ponderat que preveu la llei valenciana de règim local. Alguna intervenció? Vots a favor? Proposta de l'alcaldia relativa als càrrecs de la corporació que podran exercir-se en règim de dedicació exclusiva i parcial. La proposta preveu 2 llocs reservats a càrrecs electes que exerciran les seves responsabilitats en règim de dedicació exclusiva, que és el d'alcaldia presidència i primer tinent d'alcalde regidor delegada, i 7 llocs reservats a càrrecs electes que ho faran en règim de dedicació parcial, que és de la segona a la quarta tenència d'alcaldia i els 4 consellers en delegació especial. Les retribucions en l'integre mensual, la mateixa dona, mensuals són respecte a l'alcalde president i el primer tinent d'alcalde 2.485,93 euros, que anuals són 34.802. Segon tinent d'alcalde mensual 675,39 i anual 9.455,46. Tercer tinent d'alcalde i consellera delegada mensual 482 i anual 6.753. Quart tinent d'alcalde i regidora delegada d'àrea 578 mensual i 8.104 anuals. I els 4 consellers en delegació especial és mensual 578 i anual 8.104. Els règims de dedicació parcial són del 30%, excepte en el segon tinent d'alcalde, que és del 35%, i en el tercer tinent d'alcalde, que és el 25%. Els efectes se concreten des del dia de present plenari, salvo que en l'acte d'acceptació expressa que requerirà a regidors senyalen una querella en posterioritat. Una intervenció? José Ramon, té la paraula. Dos matisacions vull dir una sola. Sé que és complicat en els temps que estem defensar els sous de les dedicacions totals, no? Però jo crec que és correcte i crec que és digne en aquest sentit. Nosaltres, jo particularment Esquerra Unida, sempre hem dit que, i la proposta va ser així, el que passa és que no va eixir a flote. Nosaltres sempre hem tingut com a màxim 3 sous en Esquerra Unida. El restant sempre l'han cedit al grup polític, no? En aquest cas, jo vaig fer una premissa i va ser un plantejament d'Esquerra Unida, va ser que les bases de cotitzacions que venien aplicant-se en el seu treball particular s'aplicaven en aquest sentit. És a dir, perquè no pergueren ninguna base de cotització de seguretat social. Aquells, evidentment, que eren dedicació exclusiva. Per tant, es compleixen hi ha unes psicotives diferències, però es compleixen. I segon, i matisar en aquest sentit, és que seguim un equip de govern. Un equip de govern on
tothom som iguals en aquest sentit. Per això no n'hi haurà cap dubte en què els lliberals cobraran exactament, si havien sigut 3, havien cobrat els 3 igual, comprengueu? És a dir, en el sentit d'això, que tots anaven a cobrar els lliberals igual i tots els que estaven en dedicació parcial anaven a cobrar exactament igual. I això era la premissa i això era això. Què és el que hem fet? Pues hem ahorrat en les despeses globals al voltant del 15% del pressupost. En els mateixos mitjans serà un poquet més perquè jo tindré que renunciar a la meva grandíssima paga perquè jo cobre el subsidi i no puc mantindre les dues, és incompatible. Per tant, en aquest sentit també serà un ahorro més que podem aportar al benestar social o on sigui, aunque siga mínima. I això és la meva intervenció. Una paraula, Vicent? Bueno, en primer lloc, tinguent en compte que hem participat en el procés de discussió o de debat d'aquest punt dins de les negociacions. En la nostra postura, inclús en la postura en la que es negociava en alguns moments, enteníem que aquest punt i el de després, el de personal eventual, en algunes qüestions anaven units, no? Per a nosaltres no és cert que hi hagi un estalvi real del 10 o el 15%. L'anterior equip de govern mantenia un planter de treballadors de 10 treballadors, 7 polítics i 3 treballadors com a personal eventual. En total representaven 6,3 jornades de treball i la despesa era aproximadament de 163.000 euros anuals. Ara mateix, amb aquest equip de govern, els treballadors seran els mateixos, seran 10, 9 polítics i un treballador com a personal eventual, que en total representaran 5,1 jornades de treball. Per tant, hi ha una reducció de jornada de treball. La despesa de l'Ajuntament serà d'uns 150.000 euros aproximadament. En resum, per a nosaltres el que s'està fent és pagar més per menys, per menys. Si fem una operació matemàtica, doncs, prou senzilla, tenint en compte únicament els sous polítics, que és el que tenim en aquest punt 16, l'anterior govern, en l'actual govern, els 9 polítics tindran una assignació total de 126.000 euros en 4,1 jornades laborals. Si fem la divisió, ens dius que estem pagant la jornada de treball a 30.800 euros. L'anterior equip de govern, en la mateixa operació, tenia 7 polítics en un cost total de 96.900 euros. La jornada laboral ens dicia 29.300 euros. Això significa que s'està pagant. Este govern està pagant més per el treball polític que l'anterior govern. Com hem dit abans, es paga més per menys. Entenem que el principal problema que fa que s'encarisca aquest treball polític està en l'increment del sou del tinent d'alcalde, que durant els 4 anys de legislatura cobrarà el mateix que l'alcalde. Considerem que tindrem 2 alcaldes durant 4 anys. Com hem dit, en les nostres propostes entenem que la importància havia de depositar-se, no tant en el sou, sinó més bé en la dedicació, en el percentatge de treball, en el percentatge que el regidor o la regidora tinga. A partir d'ací, calcular-ne el sou. Un sou que nosaltres entenem que s'havia de reduir, per reduir la despesa de l'Ajuntament, però augmentant el treball, no disminuint-lo. Entenem que l'alcalde, pel seu nivell d'exposició, sí podia mantenir un sou alt, el sou que es considera, però que el tinent d'alcalde i els regidors podien reduir el seu sou i havien de fer-ho. La nostra última proposta, basant el sou dels regidors en 2 sous mínims interprofessionals i el del tinent d'alcalde en 3 sous mínims interprofessionals, és a dir, uns 1.300 per als regidors i uns 1.900 per al tinent d'alcalde, mantenint el sou actual de l'alcalde, suposava un augment de la jornada laboral i una disminució de la despesa. És a dir, al contrari que el que s'aprovarà, es pagava menys per més, que és el que entenem que els polítics hem de fer per recuperar la credibilitat política i per posar-nos de veritat al nivell que el poble necessita i que el poble ens reclama. Per tant, evidentment, votarem en contra de la proposta, que entenguem que és una proposta que respon més a qüestions de negociació política que de criteris de treball reals. Molt bé. Té la paraula Toni Orellà. Bueno, des del grup municipal socialista, des de l'inici de negociacions, i si haguera estat també a l'oposició, haguera sigut el mateix, l'objectiu era clar.
era la despesa de gasto polític, perquè així està diferenciant-se entre treballadors, entre polítics. No, mireu, el compte general de l'Ajuntament és 1, que és el 912. I aquest compte és la despesa que fa l'Ajuntament per als càrrecs polítics. I se poden diferenciar entre personal eventual o coneguts com a assessors i el personal polític. L'objectiu, com dic, del grup municipal socialista és rebaixar aquesta despesa. I aquesta despesa s'ha aconseguit rebaixar, com dia el company d'Esquerra Unida, en vora un 15%, en un total aproximadament de 13.786 euros. I aquest era l'objectiu i s'ha complit. Respecte al repartiment, no n'hi ha que confondre el treball polític en la dedicació laboral, perquè al igual que jo crec que part de l'equip anterior de govern, que està ara assentat a la taula del Partit Popular, per dir alguna cosa, l'anterior regidor d'Hisenda, que tenia una dedicació, si no m'equivoco, al voltant del 70%, no feia una jornada laboral del 70%, sinó que feia una jornada laboral possiblement de més del 100%, al igual que ara no n'hi ha que confondre la dedicació en temps en la dedicació econòmica, perquè tots els regidors, inclús els que no tenen una designació o no tenen una dedicació, fan una dedicació de temps i de treball molt més enllà de lo que poden percibir. Per tant, si l'objectiu s'ha complit, el nostre objectiu per almenys s'ha complit, i en això estem satisfets. Se pot fer més? Sí. Se pot rebaixar més els salaris dels polítics? Sí. Però al final, i això va ser una cosa que van dir en totes les negociacions, n'hi ha que tenir una cosa clara: els polítics que no siguin rics, que no tinguin rentes, que visquen del nostre treball, també necessitem una compensació per part de l'administració per al treball que li dediquem. Per tant, aquesta compensació mínima és la que s'ha ficat i que es pot revisar i que es pot parlar i que es pot veure per a pròxims pressupostos de regular de millor forma. Però estem plenament d'acord en la dedicació, que evidentment és un acord polític. Com dia el company de l'Iniciem, ell va estar assentat en la taula de negociació, se proposava en aquell moment, jo vaig sentir, inclús un percentatge del 40% superior al que ara mateix s'ha aprovat de forma generalitzada, i per tant entenguem que la proposta és una compensació justa, se pot revisar, se pot matisar, però l'objectiu que està clar, que era rebaixar el gasto total, la despesa total, s'ha aconseguit. Té la paraula també Sánchez, de Compromís. Bon dia a tots i a totes. No vaig apuntar més com a col·lectiu, com a grup, perdó, és la veritat. Simplement pensem que és una qüestió de percepcions o d'opinions, és a dir, puc compartir moltes coses de les que ha dit Vicent, de les que diu Toni o de les que després diran la resta de grups. Entenem que ha sigut un repartiment diferent, simplement diferent, que la partida o en el que aquest equip de treball estàvem d'acord era en que no superaríem mai el pressupost a la Remblo per a un Buigam de l'equip anterior, que això s'ha aconseguit i que farem una rebaixa, després ho argumenteu en tots els números que vulgueu, farem una rebaixa d'un 15% anuals que implicarà uns 60.000 euros en una legislatura. Entrar com a compromís sí que vam plantejar en tot moment que la barrera per a nosaltres era el 30% de dedicació, excepte tinent d'alcalde i alcalde, que com ja s'ha dit entenem que és un equip de govern i que és un equip de treball i que treballarem transversalment i que per tant tenim tots iguals. Si en altres moments, en altres equips de govern, en altres legislatures ha fet un repartiment distint, també cada un va expressar la seva opinió. La nostra aposta era aquesta. Per tant, dic que això és diferent i també el que posem o vulguem posar durant tota aquesta legislatura a l'abast de la població i dels ciutadans és que també no s'avalueu o no s'avalua el treball dels regidors per l'estada en un lloc de treball físic, sinó també per els resultats que aconseguim. No solament és... Jo conec molts absentistes presencials que són capaços d'estar 8 hores sentats en la cadira sense fer res per moltes dedicacions que tinguem. Aleshores, el que plantegem és que aquest 30% estem convençuts de que qualsevol regidor, tant de l'oposició com de l'equip de govern, estarem més temps dedicats a això. Simplement considerem que també és un sou digne i que no estem... I ahir també un poc de pensar
tota aquesta posició que en algun moment també se mos ha criminalitzat, com que pareix que ara és el polític que estem així tots per forrar-nos. De moment, els nostres comptes de tots, que estan a l'abast de tots, s'han publicat i els teniu ahí. De moment no us hem comprat cap iate ni cap xalet en xàvia. Gràcies. Té la paraula Ricardo Requena. Sí, bon dia. Bon dia, company de taula. Primera vegada que ens dirigim als companys, no? com a membres de l'equip de govern. A veure, simplement, òbviament cal explicar bé aquest punt. Crec que amb les intervencions dels companys, inclús la de Vicent, ja ha quedat clara per on va, quina és la postura i quina és la realitat que teníem. Però permeteu-me que m'agarre 3 minuts i expliqui almenys el posicionament el més objectiu possible. Així hi havia 2 premisses ben clares. La primera era no augmentar la despesa, el gasto en política. És a dir, que l'Ajuntament de Canals, l'equip de govern, no augmentara el que ja venien gastant en el que ve a dir-se, com molt bé ha dit Toni, el capítol 912, que és el programa destinat a política, a polítics, a recursos polítics. I aquesta partida estava estacionada, estava tancada en una xifra de 163.000 euros anuals en l'Ajuntament de Canals. Aquesta era la primera premissa. I aquesta premissa l'han complit. És a dir, no només no l'hem augmentat, sinó que l'han reduïda aproximadament. I tinguent en compte el que acaba de dir José Ramón, que ningú li ha donat importància, però acaba de dir que estalviarà l'Ajuntament vora 7.000 euros, ens posem en una situació numèrica de que este nou equip de govern rebaixa el cabàs en vora 20.000 euros. En vora 20.000 euros. Ara, jo puc contar aquesta història com jo vulgui. Jo puc parlar, per exemple, i puc publicar en la red només el tercer tinent d'alcalde, per exemple, no, el segon tinent d'alcalde. Jo puc dir que el segon tinent d'alcalde de la legislatura passada cobrava 18.000 euros anuals i que el segon tinent d'alcalde d'esta legislatura cobrarà 9.000. Si jo només publico això, evidentment estic deixant molt mal a l'equip de govern anterior i estic exaltant la figura del segon tinent d'alcalde de Canals. Si per contra publique que el primer tinent d'alcalde de Canals venia cobrant 25.000 euros i ara cobrarà 34.000, clar, estic deixant molt mal al primer tinent d'alcalde de Canals d'esta legislatura, que som jo. Ara, d'ací 2 anys, serà el company Joan Carles Pérez. Vull dir, el que hem de tindre clar què publiquem i què diguem. Evidentment, cada un pot fer ús de la informació com estima oportú, però les coses clares. El cabàs, al final, 20.000 euros menys. Podríem dir que així estem tots sense cobrar. Podríem dir que estem des del 14 de juny sense cobrar i que no cobrarem fins a partir d'avui, alguns, altres d'ací uns dies i altres, com és el meu cas, a partir de setembre, cosa que produís a l'Ajuntament de Canals en l'exercici 2015 un estalvi, a més d'aixòs diners que ja hem dit, d'uns altres 1.000 d'euros, traduïts a pessetes, més d'1 milió de pessetes. Això també és important dir-ho, perquè és que al final pareix, com dia el company Antonio, Toni de Compromís, pareix el que no és. I ja no entrem, com dia Joan Carles, jo no vull donar explicacions personals, però crec que a vegades estem obligats a donar-les. Vull dir, així estem, Joan Carles treballant en el seu treball i jo encara en el meu, compaginant-lo, acudint als 2 puestos. I crec que ningú ha demanat en ningú moment l'augment del sou, perquè la segona premissa a la qual vam entrar en taula era que no augmentaríem mai el sou del primer alcalde, de l'alcalde de Canals, però fora qui fora. I així s'ha dit moltes vegades en este plenari que la Federació de Municipis, i el Partit Popular recordarà aquesta afirmació que el nostre company, excompany ja de consistori Emilio, era molt propens a recordar, la Federació de Municipis col·loca els sous dels alcaldes i els càrrecs polítics molt més elevats del que són realment. I si entrem a nivell personal, per el que dia abans, està clar que uno, com diu Joan Carles, uno està així, tots els d'ésser que estem així perquè hem volgut, evidentment. Però, igual que diguem una cosa d'algú, també estaria bé dir-li a algú que està cobrant menys que el que cobra en el seu treball. Jo no recorde, així veig entre el públic gent que ha estat així en la taula en legislatures anteriors. M'agradaria saber si algun alcalde o algun càrrec accepta
la dedicació parcial o exclusiva perdent diners respecte al seu treball habitual. Vull dir, això també es podria haver dit. També es podria haver dit. Vull dir, les coses simplement, si es compten, que es compten des del principi a la fi. I ja està. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula Toni Pérez. Jo, per puntualitzar, com bé ha dit Ricardo, doncs els números són molt sofrits i depèn de qui ho compte, doncs pareix una cosa o una altra. ¿vale? Entonces, jo crec que jo no vaig entrar en detalls de si qui el primer alcalde. Jo crec que en la passada legislatura érem el mateix número de regidors a l'equip de govern i la despesa, perquè estem parlant en aquest punt, estem parlant de la dedicació exclusiva i parcial de regidors, era de 110.000 i aquesta legislatura, a proposta que avui portem al que es porta al plenari, suposa una despesa de 126.338 euros. Després, si volem, parlem dels eventuals. És a dir, que siguem seriós, siguem clars, un augment de 15.892 euros, o sigui, un 14% més que la legislatura passada. Com ja es va tractar fa 4 anys, creiem que el muntant total per a cada àrea no hauria ser superior. S'havia arribat a un acord entre tots els grups, ja que no superava l'1% del pressupost total de l'Ajuntament i que creguem que este devia ser suficient per a qualsevol cooperació que tinguem. A més, no tinguem la necessitat de que, sense desprestigiar la tasca que fa un o l'altre, tant l'alcalde com el tinent d'alcalde tinguin la mateixa retribució. Creiem que les retribucions han d'estipular-se mitjançant un càlcul de la dedicació en temps, com bé ha dit Antonio, però també la responsabilitat de cada regidor. Jo crec que qualsevol persona que treballa en una empresa, a part de que tots treballen, o la majoria treballen 40 hores, n'hi ha qui cobra més i n'hi ha qui cobra menys, i no és per la dedicació en temps, sinó per la responsabilitat que uno té en aquesta empresa. I creiem que la fórmula, cada un pot utilitzar la que vulgui, però creiem que la fórmula de cafè per a tots el mateix no és la correcta, perquè al final el que s'intenta és contentar el major número de gent. Creiem que hauria treballar més en les necessitats de cada regidor per a dur a terme la seva tasca en la regidoria, valorant tant la dedicació en temps com la responsabilitat que assumisca cadascú d'ells i treure un repartiment ben just. Per tant, demanaríem que es treballara aquesta proposta, entenguem que és complicat, i que s'intentara deixar el punt sobre la taula. Nosaltres estaríem encantats, ja que no en forma part, reiniciem sí que ha comentat que quan es va negociar tot això sí que formava part de l'equip de govern. Nosaltres en ningú moment hem pogut participar en l'elaboració d'aquesta proposta i que la idea que tenim nosaltres és d'intentar col·laborar o fer una proposta conjunta i si no és així, el nostre vot serà en contra. Molt bé. Jo només vull dir, jo porto en aquest Ajuntament des de fa 12 anys. Si hi ha una cosa que en aquests 12 anys m'ha trobat, ha sigut l'única que ha sigut poc concurrent, o sigui, que ha sigut repetitiva en el temps, ha sigut el tema de salaris. A mi, per diverses circumstàncies, el tema de salaris m'ha esguitat sense formar part mai de ningú equip de govern, m'ha afectat, no sé quantes voltes m'ha afectat. He tingut que tornar diners, he tingut períodes que no he cobrat res, no sé, es cobra el que es cobra. Evidentment ara el grup de l'oposició cobrarà una quantitat que és ridícula respecte a la feina que van a fer, i el que vull dir és que al final sempre coincidim, no sé per què hi ha grups que sempre s'han centrat en l'ús dels salaris com un atac personal, en quan crec jo que el que es tracta és de tindre un salari digne. Pense que Ricardo ho ha dit bé, estem molt lluny del límit que marca la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i em pensa que el mateix govern d'Espanya, que són 50.000 euros, estem molt lluny d'ahir. Hem acordat que les dues persones que estem en una dedicació del 100% cobren el mateix, perquè considerem que anem a formar part d'un equip, i crec que això és una altra manera de veure, algú també ha dit això, una altra manera de veure un diferent repartiment, i al final el que n'hi haurà que fer treure comptes al final de la legislatura, en els resultats, perquè Toni també ho ha dit molt bé, o sigui, n'hi ha molts absentistes o n'hi ha molta gent que pot tenir una dedicació però a lo millor no acostar-se per l'Ajuntament en 4 anys, i per tant aquesta persona és cara al nostre Ajuntament. Per tant, jo penso que el que tenim que fer és treballar, demostrar que estem així per al poble i que
desde luego que el salari que va a aprovar-se és un salari digne i que al final del tot, es mire per on es mire, va estalviar diners a l'Ajuntament. I això és indudable. Qui vulgui fer la lectura que vulgui, els números són molt sofrits, és veritat, però 2 i 2 fan 4. Sí, clar. No, simplement per contestar a Toni Pérez. Entenem que totes les regidories són igual d'importants. Per tant, no estem parlant d'un cafè per a tots. Estem parlant que per a nosaltres, per a aquest equip, totes les regidories són iguals. I si un regidor d'urbanisme signa expedients de ROC o del que siga, jo com a regidor de Benestar Social signo informes a la Fiscalia sobre menors, que per a mi són tan importants com una vivenda, encara que el seu cost econòmic no sigui el mateix. Però el cost humà és molt superior. Per tant, entenem que les nostres regidories tenen un plantejament de que són totes igual d'importants per als ciutadans que estem administrant. Simplement això. Algú més vol intervindre? Jo he sentit a diversos grups. Primer, l'únic que diu que no augmentem, que no baixem és el Partit Popular. No sé com és els números, la veritat, perquè no coincidim ningú. Sols tu. No sé. I l'altre és el sentit, és a dir, el missatge que estem transmetent d'ací pareix ser que és la patronal en pura, és a dir, precaritzar el treball. La mateixa proposta, més treball, menys jornal. Jo crec que en aquest sentit nosaltres no podem anar. I l'austeritat, evidentment que tenen que acceptar-la, però no en el sentit de encara aquells que menys cobren afonsar-los més. Per tant, penso jo que el missatge té que ser un treball digne, un jornal digne, i al final, és veritat el que diu Joan Carles, crec que on es veurà si aquests jornals que hem cobrat tots els tenim compensats i valorats, i si no, la ciutadania es demanda o es denega després del vot. Però jo crec que anar contra la precarització dels sous, jo penso que és anar en contra del que estem predicant, el que està passant a nivell d'Europa, penso jo. Té la paraula de Sant Tornero. Sí, per respondre un poc a tot el que s'ha dit, respecte al que havia dit el PSOE de les publicacions que han fet aquest matí, ens crida l'atenció que es publiqui una cosa com a aprovada quan encara no està en el plenari, com aprovada pel plenari quan encara no està en el plenari. No sé, crec que com a mínim s'hauria de fingir que el plenari és un òrgan de decisió. També, no sé, ens agradaria que ens explicaren per què no coincidís la proposta que han publicat en la proposta que es presenta. Respecte també, una de les coses que s'ha dit també és que se parlava de la dedicació i del sou. Nosaltres no coincidim en allò de que encara que tinguem el 30% treballarem més o treballarem menys. Evidentment, crec que molts dels que ens dediquem molts dels professionals, en el meu cas, per exemple, com a mestre, faig molta feina a casa, però bueno, crec que no es pot basar en la bona fe de la persona, crec que ha de venir marcat la dedicació mínima. Per això nosaltres, en les propostes que fèiem, el que parlàvem era sempre de dedicacions. Després es calcularia el sou, però primer s'havien de tancar les dedicacions. En quant al que havia dit també el company Ricardo Requena, havia dit que no s'augmenta la despesa política. Nosaltres entenem que sí, s'augmenta la despesa política. Es disminueix el cost total perquè es retallen en personal eventual, però sí que s'augmenta el cost en quant a polítics. I en quant a José Ramón, no coincidim en el concepte de precarietat. Entenguem que més de 2.400 euros bruts, o en el cas de regidors, fer el càlcul a partir d'un sou de 1.900 euros no és precarietat. Dos qüestions. Jo m'agradaria que ens centrarem en els arguments polítics que estan en una taula. O sigui, si algun partit publica en la seva web qualsevol cosa, jo penso que el plenari no té per què entrar ahí, en tots respectes.
m'agradaria també, a veure, siguem molts grups polítics. No he dit res hasta ara. El ROM diu marca uns temps. Jo he deixat, intentem parlar, però és que si no mos tocaran les 5 de l'esprà. Simplement donen una escoteta d'intervenció. Jo, molt breu, a veure, per al·lusions al grup municipal socialista, me sorprèn que l'inicient diga que es publica abans d'aprovar-se definitivament una cosa, quan justament això ho vam veure per part de l'inicient abans. Me pareix sorprenent. I després, la proposta que fa... I després, a veure, el que n'hi ha que veure és la dedicació. La dedicació que, com molt bé diu, la dedicació que se li presta a l'Ajuntament va arreglada en una dedicació econòmica. Jo penso que la dedicació que estem establint és inferior inclús a la que estàvem parlant de les negociacions abans de constituir l'equip de govern. Per tant, considere que no entén la postura de l'inici en aquest aspecte, però bé. Vinga, va, aquesta paraula. Per tancar, contestant a Ramon, no sóc l'únic que l'inici dels càlculs, sinó que a l'iniciant també l'inici. Estem parlant de les retribucions de regidors i si sumes, te dono datos, si sumes el total íntegre anual de 14 mensualitats dels 9 regidors d'esta legislatura i sumes el total íntegre de 14 mensualitats de la legislatura passada, hi ha un augment. Us agrada o no? Evidentment, nosaltres no tenim ningú intencionista i per tant no ho vull lliurar. Simplement fem una votació i... Primer, hi ha una petició de que quede damunt la taula el punt de l'ordre del dia feta per al Partit Popular. Anem a votar aquest punt que queda damunt la taula. Pots a favor de que el punt quede damunt la taula? Pots en contra? Abstencions? Bé, com que no ha sigut aprovat, anem a passar a la votació. La proposta, vots a favor de la proposta? Vots en contra? El següent punt de l'ordre del dia és proposta de l'alcaldia de presidència relativa a nombre, característiques i retribucions del personal eventual. La proposta, com a resumida, és suprimir els 3 llocs de personal eventual que fins ara figuraven en la plantilla de personal i determinar el nombre de els llocs reservats a personal eventual de la corporació 2015-2019 en la denominació de secretari de l'alcaldia, relació amb mitjans de comunicació, protocol i assessorament, dedicació 100% i retribucions brutes mensuals 1.770 i anuals 24.786. Algú vol intervindre? Com hem dit en el punt anterior també, nosaltres apostàvem per no separar aquests dos punts. Entenem que sí s'han de separar, però en el càlcul em referís. Per tant, no som partidaris de treure pit abans per l'estalvi que suposa una reducció de planter. S'ha pres una decisió que significa reduir el personal eventual de 3 treballadors en un règim que significava 2,5 jornades de treball, s'ha passat a un treballador en una jornada. Per tant, s'han reduït 1,5 jornades de treball. Evidentment, això suposa un estalvi. És evident, si reduïs el treball, es reduïs la despesa. No pot donar-se l'excusa de que són innecessaris, no sabem si els 2,5 eren innecessaris, però hi ha treballs per als que es necessita personal, tots ho entenem i ho entenem així. I tampoc pot posar-se l'excusa de que el personal eventual és personal polític contractat. Nosaltres, de fet, el que proposàvem era un procés públic per a la contractació d'aquest personal, evitant les possibles suspicàcies que puguen generar la contractació de personal eventual o d'assessors. Ens agradaria saber en aquest punt quin serà el procés de contractació del treballador o la treballadora
I per això, igual que en el punt anterior, no estem d'acord en aquesta proposta i que entenem conjunt a l'anterior en la despesa total, ja que redueix el treball passant de 6,3 hores de treball a 5,1 i suposa un estalvi, evidentment, un estalvi insignificant que suposa una reducció important del treball. Votarem en contra. Algú més vol intervindre? Toni? En aquest punt agraïm l'esforç que ha fet l'equip de govern, César López del César, per estalviar diners en aquest capítol. Esperem que aquest estalvi, que el que intenta, entenguem nosaltres, és compensar l'augment produït en les retribucions de regidors, no suposa un pitjor servici al ciutadà. Com va dir Vicent, al final teníem 2 persones i mitja treballant, ara en tinguem una i millor paga. A l'anterior legislatura un dels càrrecs feia tasques d'assessor informàtic perquè creiem que és una àrea que actualment està en expansió i necessita més mitjos. Esperem que aquest assessor que s'elimina no impedisca el funcionament d'aquesta àrea o d'altres àrees de l'Ajuntament. A més, esperem que aquesta reducció no siga una estratègia per a justificar l'augment anterior i que després el que s'intente és pal·liar la necessitat que apareixerà a la gestió informàtica amb un contracte de prestació de servicis. Per aquesta forma d'actuar, el nostre grup la qualificaria de poc transparent i esperem que el temps no ens doni la raó. El vot del grup popular serà a favor de la proposta. No, Enric, perquè és una llàstima que aquesta gana de modernitzar l'Ajuntament, tot i que tenia la regidoria i el portaveu del grup popular, no l'haguera tingut els altres 4 anys, doncs és igual, formava part de l'equip de govern. Perquè ens hem trobat en un estat informàtic caòtic, però hem dit, sí, caòtic. Nosaltres, el grup municipal de Compromís, ostentarem en la modernització, anem a fer tot el possible per tirar endavant el tema informàtic, però hi ha adelante que serà una dura i difícil tasca, perquè durant aquests 8 anys, mare de Déu, no vull entrar més, però el que ens han trobat és el que ens han trobat. És una llàstima que aquest interès per l'informàtic no haver començat fa 8 anys, perquè segurament ara no ens trobaríem en la situació que ens trobem. Algú més vol intervindre? Si no, passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Cap. Proposta de l'alcaldia relativa a assignacions als grups polítics. La proposta és establir com a component fixe per grup i mensual 100 euros i variable de 100 euros més. La fetge d'efectes és a partir del present plenari. El que s'ha fet així ha sigut, com hi ha un grup més, dividir el que se donava d'assignació als grups per a que no li suposi més despesa a l'Ajuntament. Alguna intervenció? Bé, d'inici el nostre grup no estava d'acord en donar cap assignació econòmica. Entenem que el poble no ha de ser qui paga les despeses dels partits polítics, partits que no sempre representen les necessitats de la població. Tot i això també entenem que els partits polítics han de tindre un finançament mixte, que combini un finançament públic amb un finançament privat, evitant que el poder econòmic adquirisca el poder dins dels partits polítics, i per tant compartim en certa manera la necessitat d'aquest finançament reduït per part de l'administració pública. En la proposta actual, que es divideix en 2 parts, hi ha una part fixa de 100 euros per partit al mes i un component variable per membre del grup o per regidor de 100 euros, el que suposa que Esquerra Unida s'emportaria 200 euros al mes, l'Iniciem i el Partit Socialista 300 euros al mes, Gent de Canals i Compromís 400 euros al mes i el Partit Popular 700 euros al mes. Això suposa 27.600 euros a l'any, 110.400 euros per legislatura. En la legislatura anterior era de 28.800 euros al mes, amb un component fixe, com havia dit Joan Carles, de 140 euros per partit. Per tant, en la decisió que s'ha pres, l'estalvi és de 1.200 euros a l'any, reduint el component fixe.
El que nosaltres entenem que s'ha fet, en resum, és augmentar la diferència entre els partits grans i els xicotets. Representants polítics no haurien d'incrementar aquestes diferències entre els poderosos i els xicotets i més bé apostar pel contrari, per igualar forces i que la lluita sigui en igualtat de condicions. Les necessitats dels partits al fi i al cap són les mateixes, tinguem els regidors que tinguem. Per tant, nosaltres apostem, tot i la nostra proposta inicial de no estar a favor d'aquesta assignació, per un augment del component fixe, deixant uns 200 euros mensuals per partit, i eliminar el component variable. Això suposaria igualar els ingressos públics dels partits polítics grans i xicotets i suposaria un estalvi important per a l'Ajuntament. La despesa seria únicament de 14.400 euros a l'any, 57.600 euros per legislatura, suposant un estalvi exacte del 50%. Estalviant 57.600 euros en una legislatura. Per tant, votarem en contra de la proposta, entenent que hi ha altres opcions millor, que suposarien un major estalvi a la població i que igualarien els partits polítics grans i els més xicotets. Si s'aprova la proposta, el nostre grup donarà una part d'aquesta a causes socials de la població perquè no compartim l'assignació econòmica. La paraula, pues, Ramon. Jo t'ho agraeix, Vicent, la proposta, però seria injust. A veure, com explicar? Jo crec que així el que cal és la decisió del poble. La decisió del poble majoritàriament ha votat a un partit que avui està en oposició, però que majoritàriament ha votat a ell. Per tant, jo crec que seria injust no fer un gest en aquest sentit. Sí que és de veres, el que dius tu, que partim d'una desigualtat, però el poble és el que decideix i és el que ha fet el que té que fer en aquest moment. Algú més vol intervindre? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? El següent punt de l'ordre del dia és la proposta d'alcaldia relativa a les assistències per concurrència a les sessions del ple i altres òrgans col·legiats. La proposta, també de forma resumida, és per assistència al ple 40 euros, a la Junta de Govern local 40 euros i a les comissions informatives 20 euros. I la data d'efectes és este plenari. Alguna intervenció? Nosaltres entenem aquest punt com un apartat més de l'organització municipal, una organització municipal que en resum i en conjunt, en global, no compartim. Entenem que és una organització continuista, sense canvis profuns, que és perquè nosaltres havíem apostat des de l'inici i els canvis que s'han produït, com hem compartit fins ara, no formen part de la nostra forma política. Tot i això, en el punt en què es disposem a votar, entenem que les assignacions econòmiques per assistència als òrgans col·legiats són prou més reduïdes en comparació a altres poblacions, 40 euros per plenari, Junta de Govern i per comissió, molt allunyades, per exemple, de poblacions com Benissa, que té uns habitants molt similars a Canals i es cobren uns 150 euros per l'assistència al plenari. Per tant, en aquest cas, ens abstindrem. Entenem que la proposta no suposa una gran despesa per a la població, però que va unida a un model d'organització municipal continuista que no compartim. Algú vol intervindre? Votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ara ve un seguit de propostes de nomenaments en diferents òrgans supramunicipals. Jo m'agradaria explicar que en la passada legislatura nosaltres vam ser molt crítics en el Partit Popular perquè en totes les propostes que es feien eren els membres de l'equip de govern els qui, copaven totes les persones designades per part de la Junta del Plenari.
En aquest cas, excepte un cas que n'hi ha per ahir, és l'equip de govern que l'escopa també, o sigui, ho reconeguem això, però jo vull dir que el que es tractava era treure este plenari, tirar-lo endavant i que teniu les portes obertes per a aquell Consell al que vulgueu participar, que us ho digueu, i en el pròxim plenari o en els pròxims plenaris es modifica i es canvia, no hi ha cap problema. O sigui, simplement és una qüestió de que tenien que tirar este plenari endavant i s'ha decidit fer-ho així i és la proposta que n'hi ha, que va avui, però que és revisable i en qualsevol moment la podem canviar. Passaré primer la primera proposta, la proposta número 20. Sant Carles, si vols explicar el vot de tots els punts. Agarrant-te la paraula i la proposta, nosaltres ens l'abstindrem i ho comentarem en el grup, i si n'hi ha algun regidor que tinga interès per algun consell o consorci o alguna entitat, te la farem arribar per escrit i esperem que ho faci. Moltes gràcies. Bé, el punt número 20, proposta de l'alcaldia relativa a la nova designació de representant en el Consorci Provincial de Bombers. La proposta és com a titular don Manuel Sánchez Polo i com a representant suplent de don Antonio Sánchez Aguado. Voleu intervindre? Vots a favor? Vots en contra? Abstenció? El punt número 21, proposta de l'alcaldia relativa a la nova designació de representant d'esta corporació per formar part del Comitè Comarcal de la Creu Roja Espanyola de Moixent. Algú vol intervindre? Vaig a favor? És don Antonio Uriel Pedraza. Que tinc ganes de canviar. En este no n'hi ha suplent? El que n'hi ha és un altre error. Bueno, però subsanarem. Bé, vots a favor? Abstencions? Proposta de l'alcaldia relativa a la nova designació de representant d'esta corporació en el Fons Valencià per la Solidaritat. El error era que ficava Antonio Uriel Pedraza Martín. Antonio Uriel Pedraza Martín. La subsanació d'error és el segon cognom. El doneu per eliminat, tot i jo ja retocava en l'acte. Correcte? És una rectificació que tenia que haver fet antes, però correcte? Vale. Respecte al Fons Valencià està de titular don Antonio Sánchez Aguado i suplent doña María Celia Ibáñez Belda. Vots a favor? Abstencions? Proposta de l'alcaldia relativa a la designació de representant d'esta corporació en el Consorci de Pla Zonal de Residus. La proposta és en favor de María José Castells Villalta i suplent doña Claudia Suárez González. Proposta de l'alcaldia relativa a la nova designació de representants. A la nova designació de representants d'esta corporació en la xarxa de municipis valencians cap a la sostenibilitat. Com a representant titular, doña Claudia Suárez González i com a representant suplent, don Vicente Tornero Soriano.
relativa a la nova designació de representant d'esta corporació en la comunitat d'usuaris d'abocaments de la partida de Sagres. Están proposadas doña María José Castells Vilalta y doña Claudia Suárez González. Vots a favor? Abstencions? Proposta d'acord de l'Alcaldia Presidència sobre designació de representants de l'Ajuntament en el Comitè de Seguretat i Salut. Perdó. De la Comissió Paritària de Personal. Vale, es de doña Carles Pérez Pastor y don Ricardo Requena Muñoz. Vots a favor? Abstencions? Ara sí, 17. Proposta d'acord de l'Alcaldia sobre designació de representants de l'Ajuntament en el Comitè de Seguretat i Salut. Se proposan a doña María José Castells Vilalta, don José Ramón Garrido Centelles y don Manuel Sanchís Polota. Vots a favor? Abstencions? Proposta de l'Alcaldia de Presidència relativa a designació de representant d'esta corporació vocal en el Consell Escolar Municipal. Vale, la propuesta es en favor de doña María José Castells Vilalta. Vots a favor? Abstencions? I l'última proposta d'aquest grup, proposta de designació de representants de les entitats locals en els consells territorials de la propietat immobiliària. Vale, así la propuesta es en favor del Ayuntamiento de Canals, de Tabernes de la Valldigna y del Ayuntamiento de Godella. Simplement volia saber els criteris per elegir a Tavernes de Godella, perquè igual vam estar... És que, a veure, no, sí, jo tinc el problema... A veure, és que... Sí, t'explique. Van decidir iniciativa i Ontinyent, però resulta que hi ha dos grups, està el grup A, que són els municipis de més de 20.000 habitants, i el grup B, que són els municipis de menys de 20.000 habitants. Entonces, no podia ser iniciativa ni Ontinyent, tenien que agarrar municipis més menuts, i per això s'ha canviat. Hi ha algun motiu per el que siguin dos? Han decidit dos pobles i... Bueno, per exemple en Godella, no, és que no hi ha ningú motiu. No, si ho proposen altres, no hi ha cap problema. No està feta la pregunta... que no està feta la pregunta des de la mare fe, vull dir, volíem saber, perquè havia hagut aquest canvi, simplement volíem saber si hi havia algun motiu. No hi ha ningú motiu, s'ha decidit el tamany similar a Canals. Si vulgueu que... no hi ha ningú problema, si vulgueu proposar un altre poble, es canvia, no hi ha cap problema. Ja està? Vots a favor? Abstencions? Bé. Una vegada passada aquest punt, aquest bloc, ara passem ja a qüestions més genèriques de funcionament de l'Ajuntament. Tinguem així al senyor interventor, per si hi ha algun dubte, quant a l'aprovació del compte general de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2014. La propuesta es aprobar el compte general, que sigui la tramitació corresponent, i rendir o remetre el citat compte a la sindicatura de comptes. Nosaltres, evidentment, no anem a votar en contra perquè entenem que els comptes són correctes, s'ajusten a la legalitat, però com no hem participat del test de l'execució d'aquesta comptabilitat, ens abstindrem en la votació.
millor perquè me'n toca i potser Toni ho entén millor que jo, simplement agrair el treball tècnic a tot l'equip d'intervenció, perquè és un treball molt tècnic, però és un treball molt farragós, comporta molt de treball, i la veritat és que el Departament d'Intervenció està complint, inclús abans de que així no demani la sindicatura de comptes i el govern central en els plaços previstos. Per tant, jo penso que hem d'estar satisfets i agrair aquest treball. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Punt número 31. Proposta d'acord Del regidor d'Urbanisme sobre continuació de l'expedient expropiatori del Pla Especial de Reserva de Sòl Dotacional Escolar en relació amb la parcel·la propietat de Desemparados Cardona Mollà i Luis Carpena Macer. Es va dictaminar en una comissió informativa i és prendre coneixement de les actuacions realitzades que se relacionen amb els antecedents, que és continuar la tramitació de l'expedient individualitzat de Justipreu i demanar la intervenció municipal que habilite crèdit en el seu cas, i una vegada que s'aprova l'expedient de modificació de crèdit procedir a l'aprovació de la hoja de precio municipal, que és la que ha fet l'Arquitecte. Molt bé. Alguna intervenció? Igual que abans, per responsabilitat un poc, perquè com no hem estat en tot el procés, evidentment no vam estar en la comissió informativa i no ens abstindrem en la votació. Molt bé. Vots a favor? Vots en contra? Abstenció? Abstenció. El següent punt és semblant a l'anterior, proposta d'acord del regidor d'Urbanisme sobre continuació de l'expedient expropiatori del Pla Especial de Reserva de Sòl Dotacional Escolar en relació amb la parcel·la propietat de Remedios López Arnau. També està dictaminat en comissió informativa. És prendre coneixement de les actuacions i continuar la tramitació de l'expedient, demanar la intervenció del tema de l'habilitació de crèdit si és el cas, i una vegada se concrete que no hi ha crèdit, pues la fulla de presa municipal, aprovar-la. Vots en contra? Abstenció? Bueno, el següent punt és un punt que jo m'alegre molt de que avui puguem dur així al plenari. No està passat per comissió, perquè evidentment si tinguem que crear les comissions i tinguem que convocar un altre nou plenari, ens podríem allargar després de l'estiu, i pensem que és un tema que té una premura important. És el nomenament de filla predilecta de Canals de la senyora Rosario Ferrer Sancho. Jo simplement, tot d'acord a una moció que va presentar en el seu dia el grup municipal de Compromís, he tingut la sort de ser l'instructor de l'expedient gràcies a Ricardo Cardona, que m'ha nomenat instructor de l'expedient. Han fet una feina molt important, tant el tècnic de cultura Josep Antoni Polot com Alicia Arnau, que van fer un dossier molt ample i molt important i molt ben fet sobre la trajectòria d'una dona que crec que és un referent del nostre poble, i crec que es mereixia que li dedicarem este nomenament com a filla predilecta, i bé, l'alegria és que puguem fer-li i que ella pugui vindre i que pugui disfrutar-ho, perquè quan van estar fent la instrucció em vaig poder reunir en ella i és una gran persona. Crec que
és una persona que durant tota la seva vida l'ha dedicat a la cultura i a la música i s'ho mereixia. Jo simplement dono la paraula si algú vol fer alguna apreciació. Home, jo per sentiment només també, no? És dir, la vaig tindre de mestra uns 4 anys, va ser o 5, i evidentment quan toque farem una espècie de abans d'anar-hi un acte protocolari, i crec que serà en aquest moment quan tinc que expressar el que toqui. Perfecte. Sí, la idea és, com ho comente, com està parlant de la família i en el mes d'agost és un mes complicat, volien esperar-se a setembre. Quan ells pensen i creguen oportú, convocarem un acte, decidirem el lloc i ahir intentarem fer-li una cosa que estigui a l'altura de la qualitat de la persona i de lo que ha donat per al nostre poble. Si algú vol parlar? No, jo ja simplement a passar el primer que n'hi ha que fer és fer la votació per incloure en el punt de l'ordre del dia, però primer que cap més intervenció. No, simplement també mostrar la satisfacció des del grup Compromís per Canals, perquè això va ser encara no és el final, però una proposta, una moció que vam presentar a partir també d'altres activitats que es feien en les que sí que es provava de manifestar la seva trajectòria i vam pensar que podria ser una persona que passara ja inadvertida o que poguérem arribar tard a fer aquest homenatge en aquest reconeixement com a filla predilecta. Simplement, ja ho diu també l'expedient, però una dona que va ser fundadora de les Ames de Casa, quan encara no sabíem si eren allò de les Ames de Casa, una vessant també no solament com a professora de conservatori, que jo crec que això ha sigut important, sinó també com a mestra per a molts Garridos i amigues de Garrido, de moltes generacions d'aquest poble que han passat per les seves mans, sense oblidar també la seva faceta compositora, que pot ser la que està més oblidada. El seu treball durant moltíssims anys en el cor parroquial i una de les coses que a mi també personalment més m'agrada, que és la compositora de la música de l'himne Sant Antoni, que jo crec que tenim un dels himnes més bonics dels que hi ha per ahir religiosos. I sobretot perquè també pot ser com el colofó, jo crec que el que podríem reduir és aquesta gratuïtat de Doña Rosario. Tot el que ha fet sempre ha sigut gratuïtament per a este poble, i això jo crec que és el mínim que li podíem tornar. Gràcies. Simplement, senyora alcalde, per sumar-nos a les intervencions dels nostres companys. Este acte, quan siga ja acordat el dia, crec que serà aquest moment on haurem d'expressar les nostres paraules d'agraïment per a una persona que ara no cal dir res més, ja es va dir tot quan es va proposar la moció, va haver unanimitat en el procés, n'hi ha un expedient interessant des del punt de vista, com no, cultural, de tot el perfil d'esta dona, tot el que ha fet pel poble, publicacions, composicions, mèrits, actuacions, etc. I per tant ara sobra simplement sumar-nos a aquesta alegria de poder haver dut aquest punt en el plenari d'avui, que ha sigut costós, com molt bé has comentat fa un moment, però que ja el tenim, ja anem a aprovar-lo, si així es ratifiquen els grups en la reunió de portaveus de l'altre dia, i per tant esperar simplement aquest dia per a poder celebrar junt al poble, junt a aquesta dona, tot el seu treball gratuït per al poble. En primer lloc, votarem la inclusió en l'ordre del dia perquè no ha sigut dictaminat en comissió informativa. Vots a favor de la inclusió? I ara vots a favor de la proposta? Bueno, crec que hauríem fer un aplaudiment per este acord. El punt número 34, proposició sobre ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci per al Servei de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament de la província de València. N'hi ha que fer també, com no passa fet, no ha sigut dictaminat en comissió informativa, també n'hi ha que incloure en el punt de l'ordre del
Es tracta de que el Consorci va fer la modificació dels estatuts i ve obligat a la seva ratificació per cada un dels municipis que conformen el mateix. Això ve del 26 de març del 2015 i lògicament pel bon funcionament del Consorci seria convenient el tema de donar-li agilitat. Tingueu tots clar el que anem a aprovar o veu que vol intervindre? Tot i que, com s'ha dit, és una ratificació d'acord supramunicipal i que compta amb informes favorables i la no manifestació en contra de distints ens que s'han manifestat, no votarem a favor perquè entenem que també respon a una política continuista i un dels objectius de la reforma és adaptar-se a la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, una llei en la que ens mostrem totalment contraris i que buida de competències socials a l'administració local, que és l'administració més propera a la ciutadania. Per aquest motiu no votarem a favor i ens abstindrem a la votació. Votem primer la inclusió. Vots a favor de la inclusió en l'ordre del dia? I ara, vots a favor de la proposta? Abstenció? El següent punt de l'ordre del dia és la proposició de la ratificació de la resolució d'alcaldia de la pròrroga del conveni de diputació relatiu a l'EPA. En primer lloc, n'hi ha que ratificar també la inclusió en l'ordre del dia. És una resolució d'alcaldia que es va prendre perquè n'hi havia urgència per a poder arribar a... Ve de l'anterior alcalde i simplement és per a no perdre una subvenció va tindre que fer-se aquesta resolució d'alcaldia. Algú vol fer alguna intervenció? El vot del Partit Popular serà favorable, creiem i estarem sempre recolzant qualsevol iniciativa que es faci per l'escola d'adults, que és una escola que veiem que és bona pel poble, que té més de 400 alumnes i que creiem que finançant el conveni en la Diputació i l'aportació municipal pot fer un gran paper al poble de Canals. Vosaltres no voleu intervenció, no? Primer, votem la inclusió en l'ordre del dia. Vots a favor? I ara la votació de la proposta. Vots a favor? Proposició sobre festes laborals de caràcter local per l'any 2016. També n'hi ha que votar la inclusió en l'ordre del dia. Els dies... La proposta el que preveu és que s'establisquen com a dies festius sinònims per a treball retribuïci de caràcter no recuperable pel 2016, el dia 18 de gener del 2016, dia dels parells, i el dia 16 de setembre de 2016, divendres, Fira de Setembre. Alguna proposta alternativa? Votem la inclusió primer. Vots a favor? Vots a favor de la proposta? I l'últim punt, proposta de calendari escolar, dies no lectius, curs 2015-2016. Se proposen els següents dies de caràcter relatiu: 19 de gener del 2016, 18 de març de 2016 i 29 d'abril de 2016. Sí, el president d'Educació vol dir alguna cosa? Sí, bueno, dir que aquesta proposta naix del Consell Municipal Escolar, on per majoria es va acordar per tots els directors de tots els centres i els representants de les AMPEs presents, que fora està la proposta. L'equip de govern simplement ratifica aquests dies després de posar en coneixement dels 6 portaveus del consistori municipal, els quals van manifestar també estar d'acord. Algú més vol intervindre?
Vots a favor de la inclusió en l'ordre del dia? Vots a favor de la proposta? Bé. Pues, donar per finalitzat el plenari, s'alça la sessió.